i tarragonina d'adopció. Ja que era ben petita, als seus 4 anys, es trasllada a Tarragona, concretament al Serrall, al barri mariner de la ciutat, acollida per la seva família materna d'identitat molt serrallenca. D'ètnia gitana i de família molt vinculada a noms importants i coneguts del món del flamenc i de la rumba, com el Pérez. La Txell va començar a estudiar dret i en el segon curs s'adonà de la importància del flamenc per ella i la seva veritable vocació. És llavors quan canvia les balances per la música i la dansa i comença la seva formació reglada. Conjuntament amb formacions professionals esportives, realitza estudis com a ballarina i acabant el grau professional de dansa, especialitzant-se en la dansa espanyola i el flamenc. Actualment, i des del 2010, la Txell dirigeix el seu propi centre especialitzat i acumula més de 19 anys d'experiència en representacions artístiques dirigint la seva pròpia companyia. Una dona versàtil, inquieta i plena d'energia per portar la seva millor versió pels escenaris i per les aules, generant una cantera molt potent de ballarins i ballarines, i s'ha convertit en un referent en el teixit cultural de la nostra ciutat. Ella en cap moment ha deixat de formar-se ni d'innovar per dur a la seva escola i a la seva companyia els millors dels aprenentatges. La Meritxell té una dilatada experiència en les arts escèniques com a professora i com a ballarina. Ha estat professora de dansa espanyola a l'associació Amigos de Andalucía i ha participat com a ballarina a diferents ballets de la província de Tarragona, Barcelona i València. També ho ha fet en diferents localitats de França i Alemanya. És evident que la seva carrera traspassa les fronteres de la nostra ciutat. A més, ha estat col·laborant en diversos festivals i mostres a nivell nacional i internacional i ho ha fet com a ballarina individual o amb la seva companyia, el Bòrea. La galeria d'espectacles de la Meritxell no s'aturen en cap moment de la temporada, tant en produccions turístiques com professionals, i tenen lloc en les petites escenes o sales o en els grans i diferents teatres. L'última producció, la I i la 8 del flamenc, es tracta d'una conferència ballada representada i elaborada de forma conjunta amb la Laura Rodríguez, una música d'ampli renom a la nostra ciutat. Aquesta obra forma part d'una trilogia de conferències ballades, de les quals n'hem pogut gaudir a la ciutat, en el marc del Festival Sona Flamenc, com també d'altres produccions. Micael de Navason, Vida i Passió, Carisma, Reencuentro o F de Flamenco, que han vist la llum als teatres de la nostra ciutat i altres escenaris de recorregut prestigi. És una ballarina de renom que deixa petjada per molts teatres i escenaris, com són la Cotxembra de Granada o el Festival Ciutat Vella de Barcelona, a banda dels de la nostra ciutat. La Meritxell no només es mou sobre els escenaris i els teatres i no només ho fa a les aules de les escoles, sinó que contribueix al creixement i al coneixement de la dansa, de l'art del flamenc, des dels àmbits més institucionals i l'associacionisme. Ella és presidenta de l'Associació Cultural Art i Flamenc i membre de la Federació Catalana de Professors de Dansa. També és membre de l'Associació de Professors de Tarragona i Província i forma part de l'Associació Foment de la Dansa de la nostra ciutat i de l'Associació de Professionals de la Dansa de Catalunya. A més, és la responsable i professora del Departament de Dansa del cicle superior de tècniques d'actuació teatral de l'Institut Martí Franquès i presidenta de l'Associació de Professors de Tarragona i Província. La Txell és una treballadora incansable, constant i persistent. Té com a bandera fomentar la dansa espanyola a la nostra ciutat i donar-la a conèixer mitjançant formacions i espectacles. Una vocació que ella la porta des de la passió i l'estima a la dansa i al flamenc i ho fa amb una mirada àmplia i inclusiva, curiosa i atrevida, sota el lema Dansa per tothom. Per tot això, l'Ajuntament de Tarragona, interpretant el sentiment general de la ciutadania, concedeix a Meritxell Pubill Estevill
el diploma al mèrit cultural en reconeixement a la seva trajectòria i vàlua professional en el món de la dansa espanyola i el flamenc. Moltes felicitats. Intentaré marcar unes pautes i fer-ho de la millor manera que sé, amb la paraula, però la millor la meva manera és amb l'escenari. Ho intentaré almenys perquè no tinc el mateix do de paraula com la companya que ha sortit primer. Donar les gràcies a l'Ajuntament de Tarragona i a tot el seu ple amb aquest nomenament. L'acolleixo amb els braços oberts i em fa molt feliç que la dansa tingui un reconeixement com aquest. Sobre la part que em toca com a ballarina i com a docent en dansa espanyola, molts cops oblidada o desconeguda. Espero que aquest títol ajudi a donar visibilitat als que, com jo, i des de casa, lluitem per donar una visió més oberta, propera i contemporània de l'ofici. Per qui no ho sap, els graduats en dansa espanyola i el flamenc tenim darrere una formació reglada no només en flamenc, que és el que més coneix la gent, sinó en dansa clàssica, dansa contemporània, escola bolera, estilitzada, entre d'altres disciplines troncals que són teòriques com música i història de la dansa. Per a mi és una de les carreres professionals més complexes i la que té que tindre darrere un esforç per les diferents i diverses disciplines a les que has de tocar. Cosa difícil molts cops també desconeixement i tocar portes, perquè encara es pensen que el més fàcil és ficar-se una flor, sortir a ballar i que sempre estem en una juerga. No al contrari del que passa realment quan t'hi dediques professionalment i tens que produir una obra al teatre o tens que fer un acte una mica més professional. Amb això i apropant el que és la dansa espanyola, que hem de donar les gràcies al Jordi Satorra, que estava per aquí, li saludava abans. És el director de l'Institut Martí Franquès que m'han obert les portes aquest any a poder tocar la dansa dins del cicle superior de teatre que està instaurat des de fa 2 anys. No només ha donat la mà a que la dansa sigui coneguda i sigui una eina de treball, sinó que ha donat una eina a una professional en dansa espanyola i flamenc perquè els hi pugui donar aquesta disciplina. Important perquè així la gent ja canvia la idea de que no només els ballarins de dansa clàssica contemporània poden tindre aquestes feines o desenvolupar aquesta feina amb instituts reglats i de potència com és l'Institut Martí Franquès. Donar les gràcies a l'Elisabet Esporrin, que no sé si ha pogut vindre, Isabel, companyes que m'estenen la mà a les seves escoles perquè jo o el meu equip els donin les classes de l'especialitat en dansa espanyola. El senyor alcalde, com no, que va ser una grata sorpresa per mi quan veníem de la pandèmia, vaig reivindicar amb dues línies, però jo no soc molt políticament correcta, encara que estigui malament dir-ho, del malestar que estava el que és no només l'escola, sinó la comunitat de ballarins i docents, i immediatament vaig aixecar el telèfon, cosa que vaig agrair. Va ser una persona molt propera i ens va visitar per saber el malestar que realment tenia. Li agraeixo perquè a vegades ens pensem que les autoritats són inaccessibles, uns t'estenen la mà, els altres costa més, però jo he de donar les gràcies perquè ens va escoltar. De la mateixa manera que l'Inés, la consellera, que des del minut 1 que ens va conèixer s'ha reunit per els diferents actes que fem, no només jo com a Meritxell, sinó el conjunt de les meves companyes de Foment de la Dansa, l'actual presidència de l'Associació de Professors de Tarragona i província Podem estendre com més connexions a Tarragona, que es va sentar sense intermediaris i escoltar-nos, i això per nosaltres és molt important. A la Diputació de Tarragona per escoltar les nostres propostes que treballen de valent, no només per les nostres, sinó les de molts col·lectius i entitats socials. El president de l'autoritat portuària, que avui també hi és present,
no el coneixia personalment perquè fa poquet també que està instaurat a la presidència, però també agraeixo que estigui i que sigui visible el que són la nostra feina, perquè Meritxell Pubill sense art i flamenc ubicat al Port de Tarragona no seria qui és. Podem dir que picant molta pedra, invertint molts dels meus propis estalvis com a ballarina i anant contracorrent molts cops, ara ja soc identitat pròpia com a Meritxell Pubill, però no seria res sense els alumnes, companys d'art i flamenc, els flamenquistes que també esteu aquí, companys de la companyia Alboreà que m'heu donat suport des del minut 1 i la gent que m'ha acompanyat des que vaig iniciar fa 19 anys la meva carrera professional. Dit els nomenaments i els agraïments a la part més institucional, a la meva família. Ara és quan em cau la llàgrima, no patiu. A la meva àvia de 94 anys que cada dia ha estat allí amb nosaltres des que vaig obrir el centre especialitzat, que allí la tinc, 94 anyets plens de vida que m'acompanya avui també amb aquest nomenament. Els meus pares, els meus germans, els meus tiets, el meu cosí, les meves cunyades i amics van posar el seu granet de sorra en sumar a les mans dels meus projectes inclús quan es pensaven que estaven una mica sonades, segons amb què. Del meu marit, el Jordi, que em veia passar tots els dies per davant de l'estudi, quan encara no érem parella, i al final em va demanar, sisplau, que és un reportatge fotogràfic, i vam acabar sent matrimoni amb 3 nens meravellosos, la Roa, el Marc i l'Alma Sinai, que hem sigut mostra de conciliació familiar, perquè mentre jo treballava, anava als espectacles i no podia parar, ell, entre peça i peça coreogràfica, em portava els nens i jo els donava el pit. El pit que estava més saladet que una altra cosa, imagineu-vos. Ell és agent de l'autoritat portuària i fotògraf professional, el que li he d'agrair que si no fos per ell, jo moltes coses no les podria fer. Diuen que un artista, si no té algú al costat que l'acompanyi, no és ningú. Jo ho puc dir així perquè sense ell i sense el reste de la meva família no podria ser qui soc. Tinc que anomenar especialment com a companya la meva germana, Montserrat Pubill, gran hereua de l'imperi que estem creant, que ha seguit les meves passes, segueix, i espero que tinguis més èxits que jo, tu mereixes, ho saps, que t'estimo, que sense tu no seria res, i el meu cunyat, que sempre em diu un bravo quan actuo, que sense ell tampoc seria el mateix. I per últim, vull fer un crit al cel. Un crit al cel i donar-li les gràcies a la gent que tinc allà dalt, que sé que m'acompanya tots els dies. A la meva iaia Maria, que em va donar la fermesa, paia que es casà amb un gitano, rebent pallisses perquè estava mal vist i posteriorment tapant moltes boques perquè van ser un matrimoni exemplar que només ens van donar valors bons, positius, ens van donar des del cor, des de la maduresa, des de trencar moltes barreres, el que som la meva família. El meu avi Salvador, que m'acompanyava durant molts anys a fer teatre a la parròquia del Serrallo, i el meu primer admirador, que no es perdia cap actuació per molt que repetís, i sempre em deia, mama, és com li deia la seva dona, aquesta nena té talent, no la deixeu mai d'anar. El meu iaio, el que m'ha donat la sang de reis. Per nosaltres, els gitanos, sempre diem que tenim sang de reis i ho portem com amb la nostra bandera, sense menysprear a ningú que tinguem al costat. El que encara està molt malament m'esperava darrere la porta, amb el seu bastó, cantant-me el Volem Pamboli, Pamboli volem, rumba del seu cosí per ell, i que jo he crescut amb ella. Rumba catalana que esperem, com bé ha dit el senyor alcalde, tingui el seu nomenament i sigui patrimoni de la humanitat. Espero que el meu iaio Pubill, el que espero que estigui orgullós, perquè sense saber-ho ni ell ni jo, hem sumat a que la sang tingui un mèrit més, no només la de ser gitanos i la de Banderau, sinó el mèrit cultural, cosa que agraeixo als que ho han pogut fer possible. Ell segurament ho estigui veient des d'on està amb la resta. Família, amics, companys, grupis d'Alboreà, que també sé que esteu aquí, autoritats, consumiu cultura. Facin que la cultura no mori, perquè un poble sense cultura no és un poble, i posin fàcil la nostra continuïtat, la nostra i la dels futurs talents. Gràcies a tots.
I no res. Aquí s'ha acabat el super meu discurs. Moltíssimes gràcies, senyor Pubill, per aquesta intervenció.